Segurament us han dit moltes vegades que heu d'adjuntar una carta amb el vostre currículum quan us interessa una oferta, però no teniu molt clar com redactar-la. La carta de presentació és un document que acompanya el currículum i que permet fer-se una primera idea de per què la persona està interessada en una oferta o possible feina. Les cartes són, doncs, un document de lectura previ al currículum que, a més d'una formalitat, pot donar informació rellevant sobre la vostra candidatura i pot tenir elements de venda personal per atraure a la persona que la llegeix. Les cartes de presentació poden ser en resposta a una oferta de feina o bé per autocandidatura. És a dir, enviem el currículum amb una carta de presentació a una empresa sense saber si ara mateix aquesta empresa està buscant professionals. Quan és en resposta a una oferta, la carta de presentació s'ha d'adaptar a aquesta oferta, destacant allò que surt en ella. Quan és per autocandidatura, hem de conèixer primer l'empresa per adaptar la carta a allò que els hi pugui interessar més de la nostra candidatura. La carta de presentació la podem redactar al cos del correu electrònic on enviem el currículum, com a document adjunt al nostre perfil d'un portal de feina, en un escrit en un apartat que habiliten alguns portals de feina perquè redactis la teva carta de presentació, o com un document imprès si es dona el currículum en mà. Si no sabeu ben bé com fer-ho, us recomanem que redacteu una primera carta amb un resum de la vostra trajectòria professional, que inclogui la vostra formació, els vostres punts forts i competències en les que destaqueu, així com els coneixements interessants per al lloc de treball al que voleu optar. Un cop fet, podeu adaptar la carta a altres possibles ofertes. Finalment, aquesta carta no hauria de sobrepassar les 15 línies. Si teniu dubtes de com redactar la carta de presentació, us recomanem que contacteu amb el Servei Local d'Ocupació i demaneu hora amb nosaltres.